La cartellera de cinema està d'enhorabona i no hi ha cap festa del descompte. La bona notícia és que hi arriben dues propostes que no segueixen les normes del mercat. És possible que no arrosseguin masses ni rebentin taquilles, però amplien les fronteres de les estrenes comercials i treuen a la llum propostes que també atrauen públic. No passa cada setmana. La primera és obra de Pere Portabella, un referent ineludible quan parlem de desafiar les convencions. Sempre a l'avantguarda del cinema català i espanyol, el director dialoga amb altres disciplines artístiques a les seves pel·lícules i ataca els codis habituals del llenguatge audiovisual. I busco una cosa important, que és posar en valor el cine. El cine té una cosa que és la diegesis, que pot crear situacions que són només específicament d'elles. No? I al mateix temps donar això, que les pel·lícules que jo faig, estructuro un llenguatge que ve de l'Eisenstein fins cap aquí, per compartir amb el que mira. Fa 40 anys, Portabella va dirigir Informe General sobre unes qüestions d'interès per a una projecció pública, una peça que reflexionava sobre la construcció de l'estat de dret a Espanya un cop acabada la dictadura. No creo que se pueda hablar de modernización del franquismo de la misma manera que se podría hablar de un golismo sin De Gaulle. Ara ens presenta una seqüela ben inesperada, Informe General 2. L'imperi, per sort, no contraataca, però el film posa damunt de la taula el col·lapse del sistema, els grans reptes que hem d'assumir a nivell col·lectiu i la importància dels moviments ciutadans en els processos de transformació política i social. Hi ha una paraula que és implicat. Si tu no estàs allà on passen les coses, que no vol dir ni mirar el meu partit, que pots militar, també està molt bé, no militar. Si tu t'impliques, vius també els problemes dels altres. Per què la Colau va tenir èxit? Perquè va socialitzar el problema de cada un dels que estaven desnonats, que estava humillat perquè se l'ha vist. Articulada a partir de diverses rondes de converses, amb la cultura i la ciència com a fars d'alerta, Portabella crea una pel·lícula oberta que treballa en la creació d'una consciència crítica en l'espectador, també respecte al cinema. Les responsabilitats polítiques i socials. L'individu ha evolucionat en una mesura que és molt més exigent. Ja no vol només que tu li ofereixis per veure si li agrada o no. Ja no vol només participar o estar compromès, no. Es vol implicar. Yo estoy seguro de que las grandes compañías se toman el problema del cambio climático muy en serio, porque juntamente con el de la escasez de los recursos serán los dos grandes problemas que van a poner en peligro nuestras sociedades. Aleshores, des del punt de vista meu personal, és intentar implicar, o sigui, que faci un viatge amb mi. Jo no l'acabo, jo no he acabat mai cap pel·lícula. Que faci el viatge cada un. Però que faci el seu viatge, que t'acompanyi, que vagi pel seu costat. I com l'acaba ell en allà, és tot el treball que permet fer uns còdics que no et lliguen a la tirania, diguem-ne, d'un argument que té que començar a afinar. I és que, encara que ho pugui semblar, Informe General 2 no és un documental. Ens atrevim a definir-la com una càpsula del temps que dona arguments per repensar el present. Ha habido montones de cuadros que han reflejado, digamos, la barbarie de una batalla, de una guerra, pero luego está Guernica, Picasso, ¿no? Y enseguida te das cuenta que lo que cuenta no es especialmente, o sea, lo que tú puedes ver en Guernica no es especialmente distinto de lo que puedes ver en otro cuadro de una batalla. Pero el modo en que lo pintó Picasso es lo que lo hace verdaderamente excepcional y único, ¿no? Y te lo hace sentir paradójicamente muy distinto. La reflexió és de Luis Aller, crític i professor de cinema, i director d'un dels projectes més inusuals que han arribat a la cartellera en molt de temps. Transeuntes és una peça única pel seu procés d'elaboració. S'havia de rodar al llarg d'un any i la filmació es va acabar allargant durant més de 20, però també singular pel seu tractament de la narració. Un mosaic d'històries el·líptiques que s'encavalquen les unes sobre les altres amb un muntatge aclaparador. Si som capaços de moure'ns en el caos diari d'una gran ciutat, trobarem la via d'entrada a la pel·lícula.
vemos montones de rostros, montones de personas, oímos fragmentos de conversación, vemos neones, vemos un charco, vemos un spot publicitario, no hay una continuidad de acción siguiendo a un personaje, y entonces tenemos la sensación, he contado alguna vez, de unidad, porque tu conciencia lo pega todo, ¿no? Pero en realidad, si tú miras todos esos fragmentos, apenas tienen conexión. Te voy a odiar, David. Le molestaba ese y le molestaba al negro. No crea que soy racista, hay que tener mucho cuidado. Tienen muertos de hambre. Cuando uno se descuida. ¿Cómo? Bueno, me parecía que se podía hacer una película así, que fuera el espectador el que intentara, con la ayuda del montaje, claro, lógicamente, conectar todas esas situaciones para dar una visión, como he dicho, caleidoscópica de lo que era una ciudad, un año en la vida de una ciudad. Yo grité. Per moments, transeúntes pot remetre al ritme del videoclip o algunes formes del videoart, recursos que juguen a favor d'una narració exigent i gens autocomplaent. Me gustaba mucho una cosa que decía Jean-Luc Godard, ¿no? Decía, no hay derechos de autores, lo que hay es deberes de autores. Pero enseguida pedimos derechos y no somos capaces de reconocer el mínimo deber, que es el deber con el espectador, de tratarle de un modo como si no fuera, bueno, un incapacitado mental, por decirlo de algún modo, ¿no? Y tratarle con el respeto para que pueda entender cosas que no sean, digamos, en sí mismas vergonzosas. Siempre creí que le había roto el corazón. Y así me lo ha dicho hoy. Me rompiste el corazón, Víctor. ¿Te rompo el corazón? Me romperás el corazón. Os quiero mucho. Te quiero. Nosaltres, tots aquests anys, la feina que hem estat fent és aquesta, sensibilitzar la gent en aquest tipus de cinema. I si això traspassa els murs del museu i arriba a les sales comercials, és fantàstic. Qui se n'alegra que Portabella i Aller estrenin a les sales és Carolina López, directora de l'Excèntric, la pantalla de Barcelona per al cinema de difusió més complicada. La seva és una cartellera regular i paral·lela, feta completament al marge de modes, èpoques o tendències, i que ja fa 15 anys que funciona. I amb una premissa clara, excèntric no sempre vol dir raret. El párroco, al ver el contenido, dijo que aquella cosa era de judíos. És un cinema que potser que a priori la gent pensa que és molt elitista o que potser és només per superiniciats, per cinèfils, però a vegades, com antic, és un cinema tan essencial que parla de les idees, dels sentiments, que hi ha gent que es pot sentir directament lligada a aquest tipus de cinema. La última imagen que tengo de ella es viendo en el telediario una noticia en la que se veía el mar. Se apartó para no mojarse. El que passa que és un cinema que no té formats, que potser doncs, hi ha una pel·lícula que dura un minut i una altra que dura 4 hores, 6 hores. Això per un distribuïdor és impossible de manegar. És en aquest sentit que et deia que ho veig pràcticament inviable que aquest tipus de cinema arribi en unes sales comercials per un tema només de format, no de públics, perquè el públic ho té. Potser no tot el cinema té el camí aplanat per arribar als circuits comercials, però els límits de la cartellera no són inamovibles.